4K. Gràcies, gràcies, Xen, així és molt gran. Què fots, Moreno? Pues subint. I si comences l'equip? Quin moviment de puta. Hòstia, estic fent una tecla de res aquí, tio, mirant amunt. Com una puta. Qui està pujant ara? El Moreno. El Moreno primer? I el Willy, però és que no saben on han d'anar. No saben on han d'anar, Guillem, estàs tonto. Però no sé, és que si... Que faci jo, faci jo. Si ningú puja... Sí, això, és que l'ha dit. Però si és clar, entonces... Mare de Déu, sentíssim. Però que no saben on li pugem primer, o què? Mira, un regal. Ai, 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 ai! Qui ha saltat? El Moreno. Vinga. Sí que ho sé. Ah, t'estic avançant, t'estic avançant. ¡Hostias! ¿Qué? ¿Qué? No, no te puedes poner de pie, tío, ahí arriba. No, no. ¿Siento la tierra? Ahora, ahora, aquí dalt. Espera, espera, espera. Espera, espera. Quiets, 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 quiets. Puja, puja, aquí em soc jo, quiets. Aquí em soc jo, fort. Però... Ah, verga. Ah, vale. Fas! He caigut, te l'has agafat a mi. De on ets? És un sindicalista. És un pingus. O benvingut. Mira, el Flippy, el Merc, ens diu que és el Maresme Tropical. El Maresme Tropical, tio, molt bé. Uf, quan deuen venir les golondrines africanes i... Les què? Les golondrines què? Sí, les golondrines africanes que porten cucos. No pot... Com que no pot ser la ràdio? I què coño nos agachamos? Monty Python, tio! Espera, estem tots? No. Què fas? Què cony està tot? Falta el Tesqui, que ha caigut 4 vegades, ara m'ensenyo. Bueno, què? Puc pujar o no? Ah, puja, puja. No ho sé. Sí, sí, puja, puja. Però espera, Guillem, que no et veu mai. No, que el Tesqui ha pujat. No, no, no. Ha tornat a caure. Vale, espera un moment, anem vaig cap a baix. Vista, sí, anem amb pels guants. Sí, anem amb pels guants. Guants i botes. Merda, spoiler, mai. Ells no ho sabien. Ah, és igual. Hòstia puta, tio, de veritat, som un puto de... Sí, imatge més maca. Hòstia, tio. Et penja molt l'ou dret, tio. No sé si és normal. Ho hauries de fer mirar, això, eh? Ara cap on? M'acosta't una mica cap aquí. Espera, espera, que li foto un cachete. Cachete, aviso, serà xungo. Sí, sí, concentreu-ho, eh? Aquí on sóc jo, em veieu? Aquí hi ha molt poc puesto. Ens hem de coordinar molt bé. Tio, ens pon les mans, eh? Em veus, no? Parar? Paro? Un segon, quedeu-vos tots quiets. Quan el de davant vostre pari, pareu. Aviam, què passa aquí? Cada vegada hi ha més gent despullada. No! Hòstia puta! Guillem... Aquí només hi cap un, eh? Espera, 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 Moreno. Espera, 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 has de parar aquí. I ho dic jo, que la roba que porto són 4 tios. Hòsties! Fa mal la torreta! David, un moment, eh? Sí, sí, tranqui. No! Que cago el Moreno! Uala, me cago en la puta, m'he tronxat! No! No! Poseu llits aquí o algo, tio. No es por, ja ho he provat. Però què? Llit? Si ni està tot abajo. És verdad. Hòstia, jo he de veure, estic vermell. No, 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 no. No, David, David, David. Què? He de baixar l'Uli. L'Uli, tot això. No, no, mira-ho! No, però si ja no puc arribar. No tinc prou d'estamina. No fotis, no pot ser. Espera, Willy, segon. Sí, sí, no. Espera, espera, estic... Té l'última superviviente. No! Solo puede quedar uno. No, Willy, pots tirar aigua aquí, per tu? Puc tirar prou d'estamina, jo. La tiro? Sí, a veure si la puc agafar. Merda, ja tot, em sembla. Val, veieu? És fins a dalt. No veig, s'ha caigut. I al costat, eh? Però aquí no pots parar, no? No, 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 no pots. Tesqui, quant tens de coraje? Pues si jo l'he dividit només, tio. Merda, merda, deixeu-me el joc. Zero. L'he tirat, no el tens tu? Com que zero de coraje? Un coraje? Un poco l'aigua. Espera, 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 Woody. Què dius? Woody, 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 Woody. Estic cansat. Fem-me un joc, fem-me un joc. Què passa, què passa? Fem-me un joc. Tesqui, que va amb zero. Que va amb què? Amb zero no té res, no ha pujat cap punt a coraje. No fotis. Vale. Un altre cop. Tio, estic a punt de quedar-me sense aigua, tio. Aquí no hi ha opcions, no se l'aguanta, tio. És que des d'allà teniu que pujar directe. Hem començat 7. Puja tu, va. Dos han mort, ja.
Todo, el Víctor pot aconseguir-ho, s'ha pujat el coratge. Estic arriba ja, de la muntanya. David, directe. David, un moment. Tinc 4 d'aigua, tinc 4 d'aigua. Jo no tinc aigua. No pateu una cosa, un moment, un moment. Fem una cosa, baixeu a baix i repartiu-vos aigua. Si no, morireu. Jo tinc aigua, passa que... Baixo. I l'he tirat. Ui, ui, que volia donar i... Ho has de dir? Necessito aigua. Ui, escolta. No baixis fins que el ninot no es quedi sol. Espero que no sigueu aprensius a les... Els collons i a les pites. Sí, els membres penyons. He agafat... No arriba, el Teski no arriba. Però li agafo un tant. Un moment. Un moment. Un moment. Un moment. Esteu mirant el comentari del xat? Sí, sí, sí. Diu... Peor, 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 tengo nivel 24 o me estás troleando. Segurament és un peor, no peor. Podrà pujar-la. Jo no puc tirar més cap a la dreta, si no, em sortiu. Va, que pots. Que no... Cauré. Puja tu, Guillem. Un segon, em truquen. Un segon, No. Hòstia, ara no. Un segon, sisplau. Un segon és una hora. Sí. Vos voy a quitar las camas, cabrones. Hostia, pues ya bueno. Joder, Moreno, tío, tienes la prima aquí, no me jodas. ¡Hullo! Sí, pero que no me acuerdo por dónde se sube. Aquí no me has dicho, ¿eh? ¡Hullo! ¡Hullo, joder! Está mi chubuki, ojo, que fa la cinta de caure, ¿eh? Vale. Sí, pues ahora no sé cómo hay que hacer todos. Es que tengo una fuga, no sé si hacía. O sea, no només ha pujat, sino que se ha fet un foc, el cabrón. Ai, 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 ai. Tu us imagineu que ens féssim la base aquí? Calla. I com vols pujar amb ascensors? Clar. Ui! Oh! Que t'he tirat de nit! Sí, tio! Ja està, ja ho he pres. El protxoquet. Fes-lo un moment. Però bueno, no ho has baixat. Fàcil. No, no, no et penses. Si no, apartes no podem passar. Si és que no puc. Em sembla que tenim el Mironeto, és un Pepin Lover. Molt bé, tio. No, sí. 17, 17. Mamma mia. Mamma mia. Canvieu unes fotos dels vostres Pepin de cada tu, sí. Per aquí a la dreta. Per aquí. No sé. Me cago en Déu. O sí, per aquí. Hòstia, no! Ai, ui, ui, ui! Oh, Juli! No, no, no! Has après de dir, tio, això? Sí. Guillem, no em caiguis a sobre, que et veia venir, eh? Ets un porc. Bueno, nois, va, vinc jo, vinc jo. Torneu! És el joc de... és el Tetris, això, saps? Amb els tres. No! Adéu. I Odo. No, no! Ojo, ojo, que fa aquí, vaja. Calla, on? No, i mort! Agafa't! Agafa't! No! Són uns marcos, tio. Oh, meu cadàver! Homos, joder! Cago en la mitja, tio. Sí! I el Moreno encara, perdó, perdó. Tu t'has, tu t'has, tu t'has. No, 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 no! Espera, espera. No, no, sentadilles, sentadilles, sentadilles. Tites per tothom. Tites amb la vida. Aquesta nit tinc una tita. Convidem, no invitem. Invitem i a callar. I barco. Vaixell. Calla, que el meu cadàver estava aquí. Sí. No em robis la roba, tio. Sí, sí, no hi ha res. Qui no l'ha agafat? Som uns porcs. Qui m'ha agafat la roba? Puta! Puta! El Teski! Puta! No tinc la punta, eh? El Teski! No, no, no. L'havies robat, tio. No, no, no tinc res. Que no. El meu segur que ho tens, cap. Jo puto fer aquí, tio. Tio, si és complicat. Vale, qui m'ha robat, cabrons? Jo no. Aquí, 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 cinc coses. El Teski, què fa? El Teski m'ha robat. Està robat tot. M'ha robat a tot el món del cabron, tio. Però on és el Teski? No ho sé. Pampolla! Però... Ja em toni, pampolla!
Ara sí, he recuperat els meus poders. Te pico l'antorxa, que m'has donat. Toma senyal d'avió. Toma senyal d'avió. Vamos, va. I d'això no t'he trobat. Igual que me l'has tornat, eh? Sí, cabron. El trident és meu, desgraciats. El teu punt de cartes. Vinga, va. Hem d'aconseguir que el Víctor pugi. He de tornar? Bueno, com vulgueu, què voleu fer, aviam? Fem una cosa, fem una cosa. Què són tants cadàvers aquí? Que decideixin... Aquí està el trident. Que decideixin els viewers. Fem que pugi el Moreno o ens anem a saquejar la base d'un dels pepinos, que és un pepino rebel. Bueno, saqueig, vinga. Jona, per votació popular... Quatre saqueig. Anem a rebentar-te les teves putes cases de la banda. Vale.